arrivat el director del festival de jazz, el Francesc Ovanell. Doncs un altre moment musical de la ciutat de Girona i cultural. Doncs treballeu vosaltres conjuntament? Sí, fem coses, sempre, fem coses, sí. Sempre que hi ha hagut oportunitat hem fet coses i tant. Doncs, doncs el festival es fa en part a la sala de música o... I hem fet concerts, i hem fet concerts a la sala, sí. Sí. Hi ha, bueno, de fet aquí els festivals de Girona tots tenen multiseus, no? Pràcticament. O sigui, intentem doncs, que buscar a cada lloc el que toca, no? L'auditori, doncs, si has d'estar assegut, a la Mirona si has d'estar dret, en els carrers, en locals més petits, en locals més grans. A nivell d'infraestructura no ens podem queixar. Ho tenim bastant resolt. Potser ens fan falta més locals petits que no pas per fer coses més petites, que no pas grans. Grans ho tenim molt resolt, però quan vols fer concerts de petit format, és segurament el que està més complicat. Doncs, si no, doncs jazz és llarg, no? Vas llarg, vull dir, passar de New Orleans jazz a fusion jazz. Bé, sí, és que la paraula jazz en realitat cada vegada vol dir més coses, em sembla. Vull dir, sí, no hi ha un jazz, afortunadament no hi ha un jazz, hi ha molt jazz i hi ha moltes maneres de veure el jazz i moltes influències. És una música que des del principi es va caracteritzar, tot i el que pensi molta gent, per fusionar diferents vessants i diferents corrents artístiques i ha evolucionat moltíssim en pocs anys. Vull dir, és una música que està molt viva i molt... A vegades hi ha gent que la paraula jazz implica una connotació que jo crec que no és real. És una música que està superactiva, superviva i sí, abarquem tots els estils i tot el que vulgui dir jazz, inclús músiques improvisades. Precisament, a l'últim concert que vàrem organitzar juntament amb ells va ser el Gabacho Marocco Connection, que són francesos i fan una barreja especial, molt especial, de música marroquí, jazz. Va ser un exemple Ara és més fusionic que... Finalment, jazz és l'instrument que determina que és jazz o la manera o l'improvisació, no sé. sí, potser va més lligat amb la improvisació que no amb una altra cosa. D'acord. Si Penso. no, l'impacte d'aquest festival, sobre quin territori impacta el Festival de Jazz de Girona? Fins a Barcelona, una mica a França... Depèn molt de l'artista que hi hagi. O sigui, no ve el públic així perquè hi ha un festival, sinó ve el públic a veure un artista concret. Hi ha hagut gent, depèn de l'any, el cap de cartell o artistes importants que han pogut venir, amb nomenada,